Se garanticen los derechos de participación de todos los ciudadanos y, por lo tanto, en ese sentido, plena disposición a facilitar la participación democrática el 1 de octubre. Y en ese sentido, pues iremos hablando con la Generalitat de Cataluña, iremos viendo de qué manera se puede facilitar para que todo el mundo pueda expresarse en libertad y pueda participar libremente también el 1 de octubre, igual que en cualquier otra jornada. Un momento. ¿Va a favorecer que haya urnas el 1 de octubre en la ciudad? Compañera, que responda primero en catalán, gràcies. En català el mateix? Sí, sisplau. Com he dit ja com a alcaldessa, tinc molt clar que evidentment és responsabilitat meva el preservar la seguretat de la institució i dels seus treballadors. I dit això, el que també tinc molt clar és que com a alcaldessa és la meva obligació protegir i garantir els drets de llibertat i de participació democràtica de tots els ciutadans i ciutadanes i per tant també permetre que puguin participar amb absoluta normalitat en la jornada de l'1 d'octubre, igual que en qualsevol altra mobilització per al dret a decidir. Per tant, com a alcaldessa, sempre preservant la seguretat de la institució i els seus treballadors, farem tot el que puguem per efectivament facilitar la participació dels ciutadans en la movilització de l'1 d'octubre. ¿Le ha contestado el presidente a la carta que le envió? ¿Le ha contestado el presidente? No, de momento no he tenido respuesta escrita de la carta que envié. Alcaldessa, quan preveu que pugui tenir una resposta al prendre la decisió sobre els col·legis electorals? Doncs ja us dic que anirem parlant amb la Generalitat i amb tota normalitat anirem informant. O sigui, la voluntat crec que és clara i expressa de tothom. Per una banda, ja ho he dit, és responsabilitat nostra del govern municipal i meva com a alcaldessa preservar la seguretat de la institució i dels seus treballadors, evidentment, com de qualsevol altre ajuntament o institució, però al mateix temps també és responsabilitat meva com a alcaldessa garantir els drets de tots els ciutadans que vulguin participar l'1 d'octubre, que ho puguin fer amb absoluta normalitat democràtica i per tant en aquest sentit farem tot el que estigui a les nostres mans per fer-ho possible. Molt bé.